¿Qué pasa? Vinc a parlar-vos d'arquitectura grega, segon capítol. En el capítol anterior vam anar des de l'època oscura hasta el període clàssic sever. Aneu a veure-lo si no l'heu vist. I avui tocarem el clàssic ple, dedicant-li el vídeo a la famosa Acròpolis d'Atenes. I també, com veureu, ja tenim aquí l'uniforme del canal. Però nosaltres, a la faena. Estem en el període clàssic ple. N'hi ha que dir que este és el del màxim esplendor de l'art grec, el moment en el que el cànon de bellesa matemàtic que tots coneguem es va instaurar i Fídies, gran escultor, va crear lo que seria el rostre perfecte i canònic per a tota Grècia. Però anem a xerrar d'arquitectura. Anem a parlar de lo més mític de Grècia, lo primer que et ve al cap quan penses en ella, vamos. L'Acròpolis d'Atenes. Pericles, el governant de Grècia del moment, li diu a Fídies: tu, Samarro, tinc un projectasso que flipes. I havia pensat en tu per fer-lo. I Fídies, que no tenia un pèl de bobo, va acceptar. Pericles tenia en el seu poder el tresor de la Lliga de Delos. Atenes era la cabecilla d'esta lliga, això era com un conjunt de territoris. I com no li arribava el pressupost per fer l'Acròpolis, va agarrar diners d'ahí per fer-la. El resultat va valdre la pena, però... un poquet de corrupció veig jo ahí, El Partenó. Este temple agarra d'exemple el de Falla en Egina i el de Zeus en Olímpia, que són del període sever, com ja vaig dir en l'episodi anterior. Està fet de marbre pentèlic que es gastarà en molts edificis grecs, perquè l'agarren de propet d'Atenes, i si està al costat, per què cal fer-se el cap? Fídies s'encarregarà de tot el projecte escultòric del temple. Les mètopes estan fetes per ell. Este home està a tots els puestos. I aquestes mètopes tenen diversos temes. Amazonomàquia, les amazones eren dones guerreres que sempre anaven en un arc i es tallaven un pit per a poder disparar millor. Gigantomàquia, centauromàquia, en la que lluiten lapites i centaures com en el temple de Zeus en Olímpia, i sobre la guerra de Troia. Estes mètopes tenien una funció didàctica i estaven al servei de l'exaltació d'Atenes. Com durant tota la història, l'art usant-se per fer propaganda. D'estes batalles que representaven, lo que traies en clar era Atenes contra tot lo demés. I Atenes guanyant. Com no? Els frontons del Partenó tenen representar la vida d'Atenea. I no és d'estranyar perquè la pròpia ciutat d'Atenes té aquest nom en honor a esta deessa. En el frontó oest tenim a Atenea contra Poseidó. Mireu que estan en el centre apartant-se un a l'altre, però units per la mirada. Com veu també, clarament hi ha una simetria. En el frontó est mos parla del naixement d'Atenea del cap de son pare, Zeus. Fixeu-se en les posicions de les figures. Van acatxant-se conforme s'allarga el frontó, com ja vam veure que feien en temples del període sever. Ja veu que tot té una continuïtat. En este frontó apareixen molts déus representats i Fídies gasta la tècnica dels draps banyats. Les vestimentes pareixen quasi translúcides. Tu veus la roba i dius, collons, això és esculpit o és de veritat? I esta tècnica la gastaran milers d'anys després en el Renaixement inclús, o sigui que fixeu-se la influència que tenia este Samarro. I ojito en el fris de les Panatenès, que no és un element dòric, és jònic, perquè és perimetral, que pega la volta a tot el temple. I damunt vos dic que el Partenó té una part amb 4 columnes jòniques. Vamos, que és un temple dòric però amb cosetes ja del jònic. Si el Partenó haguera anat a First Dates li posarien dòrico però no mucho. Alerta en això. Este fris tractava el tema de les grans Panatenès, unes festes que es feien cada 4 anys i tenien tanta importància com els Jocs Olímpics. I es feia una processó en honor a Atenea que anava des del barri del Ceràmic a les afores d'Atenes i arribava hasta dalt de tot de l'Acròpolis. Collons, ja són ganes de caminar, I en la naos, la nau principal del temple, estava la estàtua crisoelefantina de Atenea Partenos, feta per Fídies. Vaya por Dios, no me ho esperava. Esta estàtua anava vestida en el típic peplo d'Atenea, l'escut i la llança en la mà esquerra i en la dreta una Niké, que és una victòria alada. El casc en el cap, home, no se'l posarà als muscles, saps? I una cuirassa en el pit en el cap d'una gòrgona. Medusa era una gòrgona, perquè es feu la idea de lo que era. Igual que jo tinc el ninot este, ella tenia una gòrgona. Nosaltres no som ningú per dir-li el que té que posar-se. I ara acabem el vídeo a l'Erecteion, que no segueix el cànon de temple grec habitual, perquè té el seu balconet tan mític i conegut de les Cariàtides, que eren columnes en forma de coré, de donzella, per fer bonico i lluir-se. Perquè altra funció que fer de columna no tenia. I una cosa important vaig a dir-vos, Els romans, més de 500 anys després, seran fetitxistes de l'Erecteion. Per dir-ho així, l'emperador August les veurà i dirà, collons, feu-me modles de so, que jo en vull. Fotito i pel foro. I pel foro literalment, perquè farà això i posarà Cariàtides en el seu fòrum que construirà en Roma. Els fòrums eren com una plaça que construïa l'emperador. És més, fixeu-se si admiraven este temple, que en l'Erecteion faltava la primera Cariàtide començant per l'esquerra i la que n'hi ha és una còpia romana que clavaran després. Bàsicament, l'Erecteion per als romans era lo que el most per a qualsevol universitari. Vos ho dic per a que vegeu que les civilitzacions grega i romana estaven molt vinculades entre si.
als romans sempre els molarà vincular-se en aquest passat gloriós grec i faran cosetes així. Alerta en això. I ja ho tenim bé per avui. Seguim en el pròxim capítol. Si t'ha agradat, t'agrairé moltíssim que el compartires. Seguim-me les xarxes del canal per a no perdre't cap novetat. Subscriu-te i activa la campaneta, que si no YouTube no t'avisa de que pugi vídeo. Vídeo setmanal cada dilluns a les 8, subtitulats al castellà, perquè aquí no excloem a ningú. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Mos veiem el dilluns.